Bueno, para mí la tarea que realizamos en Juniors podría resumir en la palabra evangelización, porque bueno, como ya sabéis, Juniors es un movimiento de la Iglesia Católica, de la Diócesis de Valencia, y bueno, nuestra principal componente que nos diferencia de los demás es la evangelización de niños, adolescentes y jóvenes a la luz de lo que dicta la Iglesia actual dentro de nuestra sociedad. Jo crec que mereix la pena treballar per a la joventut perquè som el present, ja no sols el futur, no? O la futura generació que moltes vegades abans es parlava, no? Sinó el present actual, i cal treballar amb ells i cal treballar amb els joves per a que es formen i revitalitzin i canvien la societat. La joventut del futur és una joventut valenta, és una joventut que treballa per el que sent, que porta les seves emocions fins al fi. I aquesta joventut és el que volem per al futur.